Un altre dels noms propis d'aquest vespre al Camp Nou. Fa una setmana va debutar a la Lliga amb 17 anys i avui ha participat per primera vegada al Camp Nou en un partit de Lliga. Ens referim, lògicament, a l'argentí Lionel Messi, amb qui també ha parlat fa uns instants Víctor Pazzi a la sala d'entrevistes del Camp Nou. A Montjuïc van ser 8 minutets. Avui a l'estadi, debut de Leo Messi. Diuen que la gran perla de la pedrera d'aquest Fútbol Club Barcelona. 20 minutos, supongo que para disfrutarlos. Sí, la verdad que sí, que lo disfruté mucho. La verdad que jugar en el Camp Nou es algo muy lindo y la verdad que los 20 minutos que estuve ahí disfruté mucho. Ho intentarem en català. A més, el canvi no ha estat per qualsevol. Ha estat per Ronaldinho. Sí, la verdad que sí, que entrenar con estos jugadores que son, bueno, como dijiste tú, Ronaldinho, el mejor jugador del mundo, y salir por él, la verdad que es algo impresionante. Ha jugat on a vostè li agrada jugar? O el míster, en aquest cas Frank Rijkaard, li ha encarregat algo que no acostuma a fer en el filial del Barça? No, he jugado donde estoy acostumbrado a jugar, en el filial juego por izquierda también y bueno, ahí también jugué por izquierda. Diferències moltes, suposo. Sí, por supuesto, hay mucha diferencia el ritmo de juego, el campo más grande y bueno, y con la afición que hay también hay mucha diferencia. Recordo les entrevistes que li van fer després de debutar i de ser el jugador que més jove debuta amb 17 anys a la Lliga amb el Futbol Club Barcelona, que explicava vostè que després de jugar uns minutets a Montjuïc, que aquella nit doncs, no va ser una nit qualsevol. No, la verdad que fue una noche especial. Era algo que tenía mucho tiempo, tenía muchas ganas de debutar con el primer equipo y bueno, esa noche se dio y fue una noche muy especial, como dijiste tú. I avui debut aquí a l'estadi. La sensació quina és? Que s'està aquí puntualment, que arribarà poquet a poquet, que les opcions de quedar-se en el primer equip i anar traient el cap són grans ara per ara, tenint en compte els pocs efectius del primer equip? Bueno, ahora creo que hay muchos lesionados y bueno, por eso estoy teniendo oportunidades. Pero bueno, yo estoy tranquilo, espero seguir trabajando en el B con fuerza y poder seguir teniendo minutos como hoy. Dues últimes coses. Puntualment, una jugada, en aquests 20 minuts que ha jugat aquí al Camp Nou, ha tallat vostè en diagonal des de l'esquerra, des de la dreta, no per l'esquerra on ha començat jugant. La pilota ha passat per Xavi, ha passat per Iniesta i pilota al pal. Sí, ha sido una jugada que me entregó Xavi a la derecha y bueno, y después la continuamos haciendo una pared con Iniesta y terminó rematando al palo, que por poco no fue gol. Suposo que té part del cap en el primer equip i molta part del cap amb el que està fent el Barça B, el filial. Sí. Avui ha jugat a casa, avui han guanyat i em sembla que les coses sembla que milloren en aquest sentit. Sí, ahora poco a poco están saliendo mejor las cosas y ganaron a Alicante 3-0 y bueno, y ahí estamos arriba otra vez. Esperemos que sigan saliendo las cosas muy bien y que sigamos puestos de playoff. Doncs moltes gràcies a Leo Messi i efectivament el Barça B, que ara mateix es troba puntualment en zona de playoff després de no arrencar gaire bé en aquest principi de temporada, però un Leo Messi que després de debutar i ser el jugador més jove que debuta en Lliga amb el Barça al camp de l'Espanyol i després de fer-ho avui aquí a l'estadi, al camp del Barça, substituint Ronaldinho, ben segur que no oblidarà aquesta setmana.